Hola, com anem? Avui parlarem del pes de la neu, de Christian G. Polykan. És una novel·la que és una història sobre dos personatges, dos homes, que es troben atrapats en una cabana situada als afores d'un poble de muntanya durant un hivern molt cru, on hi ha una nevada constant que no s'atura i on, a més, hi ha una pana elèctrica que s'escampa per tot el país i que crea una atmosfera i un ambient de distopia, per dir-lo d'alguna manera, distopia blanca, que fa que durant tot el relat hi hagi una tensió intensa. Aquests dos homes, un és en Maties, el coneixem, és un home gran que resulta que quan circulava a prop del poble, doncs aquesta nevada el va atrapar i va haver d'aturar-s'hi. I l'altre és un home jove, que és el narrador de la història, del qual no en sabrem el nom. I tots dos, d'alguna manera, tenen unes circumstàncies particulars. En Maties s'adreçava a veure la seva dona, que està internada en un hospital, i vet aquí doncs, que la nevada doncs, l'ha obligat a parar en aquest petit poble. I el jove, el que narra la història, és fill del poble que retornava després de molts anys i vet aquí que a causa també de la inclemència meteorològica doncs, té un accident molt greu, que fa que tingui unes ferides a les cames molt, molt importants. No? Ell al poble no li queda ningú de la família i aleshores doncs, es troben tots dos, diguem-ne, que l'Ajuntament del poble doncs, els refugia d'alguna manera en aquesta cabana i amb en Maties el fan, doncs, diguem-ne, que tingui cura del ferit, prometent-li doncs, que quan hi hagi una primera evacuació doncs, ell serà un dels primers que marxarà i podrà anar a veure la seva dona. La història, doncs, l'eix fonamental és la convivència d'aquests dos personatges, d'aquests dos homes, que en un principi tenen una solidaritat, per dir-ho d'alguna manera, almenys en Maties, molt interessada, però que de mica en mica, doncs, tots dos, al principi mostrant-se una mica hostils, un respecte a l'altre, però van, d'alguna manera, doncs coneixent-se, i també nosaltres els lectors també anem coneixent les seves vides, i aleshores doncs, es crea com una, aquesta solidaritat que al principi doncs, era, diguem-ne, interessada, doncs es converteix en una solidaritat franca perquè realment han d'estar units per combatre el que els ve a sobre, perquè la nevada no s'atura, estan sense electricitat, evidentment. En un principi, les autoritats del poble s'han doncs, organitzat, han reaccionat als aliments, amb el noi doncs, l'ajuden amb medicaments perquè pugui guarir-se de les ferides de les cames. En Maties en té cura, però clar, aquesta solidaritat, a mesura que va passant el temps, que la nevada cada vegada és més intensa, que hi ha més dificultats doncs, per moure's, que comencen a escassejar d'alguna manera els queviures, doncs tot això fa que es creï una incertesa i aquesta solidaritat doncs s'afluixa, no? I s'afluixa en tots els sentits, part del poble, de la gent del poble, marxa. Els primers que marxen són les autoritats, els que d'alguna manera havien d'organitzar la resistència, per dir-ho d'alguna forma, i es va evacuant el poble. El poble queda gent, però tampoc no en sabem gaire d'aquesta gent, perquè són com personatges fantasmagòrics, no? O sigui, apareixen, desapareixen, no? I en Maties i el narrador doncs, han de sobreviure en aquestes circumstàncies. I la supervivència és un tema important en aquesta novel·la. Jo diria que el capdalt, no? Allò
que aquell principi que Spinoza deia conatus, el que anomenava conatus, allò de la perseverança de viure de tots els éssers vius, i en el cas dels éssers humans, doncs, en aquesta història queda molt, molt ben explicat, és aquesta voluntat de continuar vivint, no? Aquest instint de supervivència, que ara sabem que obeeix a un mandat genètic, no? O sigui, la vida és el valor fonamental que tenim tots els éssers vius i l'hem de preservar, sigui com sigui, perseverant, com deia Spinoza, i també buscant-nos, doncs, d'alguna manera, estratègies i formes per tirar endavant. I en aquest llibre, doncs, tots dos personatges doncs, faran tots els possibles per tirar endavant, per sobreviure, i també amb la idea de marxar, de fugir, d'aquella, de l'adversitat, o sigui, rebutjar l'adversitat que representa aquesta nevada tan gran, aquesta pana elèctrica, i tot xifrat amb una esperança en el sentit doncs, que pel poble havia corregut la brama que a la costa, a la zona de la costa, doncs, havia tornat l'electricitat, la gent tornava, diguem-ne, a poder moure's per les carreteres, etc. I tant en Maties com el narrador ho intentaran. És una novel·la doncs, que parla d'això, de solidaritat, de supervivència. És una novel·la també amb unes descripcions de la naturalesa fantàstiques, amb una intensitat lírica moltes vegades i també té dosis de tensió, fins i tot de terror, no? Quan es descriu aquell desert de neu, tan immens i tan desolat, doncs que posa una mica la pell de gallina, no? És una novel·la que està escrita en capítols molt curts. Estan numerats d'una forma que al principi desconcerta una mica, però després esbrines que aquests números no és que sigui una sèrie cronològica, sinó que van obeint una mica a com va pujant el nivell de neu, no? Per fer-nos una idea de la immensitat de la tragèdia, per dir-ho d'alguna manera. És un llibre molt, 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 molt ben fet. Està editat a Periscopi. Ja la traducció és de l'Anna Casasses Figueres. És una magnífica traducció i és un llibre doncs, que jo us el recomano si voleu passar-vos-ho bé una bona estona. Doncs res, ja ho sabeu, El pes de la neu a Periscopi i que tingueu molt bones lectures. Fins a la propera.